portes com una persona castellera sèria, representes a la colla. Marxem tots, doncs. M'estic posant vermella de nervis i tot, a veure si formals. Tu procura no cagar-la. Perquè no hem cagat mai un pilar en aquesta plaça. No siguis la primera. Le das tu o le doy yo. Sigues tranquila, que no. Cap nervi, Tranquila, sí, sí. Càmeres no, por favor. Queda clar ben clar, no? Que és el baix. Home, Si hi ha una cagada... Sort que va avisar el programa, perquè si no et trobes sense res. Em poso aquí. Fora de quiladera, sí. Vale, els que opinen a la primera fila, intentar pujar i dir que res, Ha sigut espectacular. Directe al meu cap. Estic bé, estic bé. Déu, s'ho fem de sobre. A veure, recordeu. Som els millors. Tres estrofes, Les tres al final. S'han de cantar les tres.